Super, aquest és un nou cromo per l'àlbum Els meus esports preferits. Avui, el cromo de l'esquí. A mi, el que de debò m'alça les fulles d'emoció és l'esquí sobre sorra, perquè no passo fred i em poso moreno de cos sencer. Mira, mira aquest! És a unes colònies esportives fent les primeres lliçons. Diu que de gran vol ser medalla d'or d'eslàlom gegant al desert del Sàhara. Para l'orella amb la meva pregunta, Super! Què vol dir la paraula eslàlom? Vol dir hola Anapatra, camí inclinat, xorrisset picant. Ben, Super! Eslàlom és una paraula d'origen noruec i vol dir camí inclinat. I compte, que practicant-lo no caiguis de cap. Mira, Super! Aquest es va cansar de l'esquí sobre sorra i ara és un supercrac de salt d'esquí sobre gespa! A mi també m'agrada saltar del trampolí, però la baixada me la prenc amb calma. I si vols guanyar un munt de premis, entra a la web del Club Super 3. Hi ha tot un apartat dedicat al meu superàlbum de cromos. Amb la col·laboració de Nesquik.